Les emocions formen part de la nostra experiència, però quan es desborden poden afectar tant a la nostra salut mental com física. La neurociència ens indica que l'aprenentatge de l'autoregulació emocional no només depèn de la nostra voluntat, sinó que és una habilitat que podem entrenar i aprendre. Al llarg de l'adolescència és especialment important aprendre-la i és una oportunitat per aconseguir ser un adult autònom, responsable i, a més, que enfronti els problemes d'una manera saludable. Els adults que estem al seu voltant tenim un paper cardinal en aquest aprenentatge. És per això que avui ens trobem al Centre Esportiu Municipal La Mar Bella, on el Club d'Atletisme Canaletes entrena. Estem al mig de la pista, envoltats d'entrenadors i atletes, i amb el seu lema Salut, Amics i Esports aprendrem com fer-ho. Comencem! Henka, el podcast, el viatge de l'adolescència. Una iniciativa de l'Hospital Sant Joan de Déu Barcelona amb la col·laboració de la Z Zurich Foundation. Dirigeix i presenta Esther Camprodon. Ens trobem al mig de la pista de la zona d'escalfament, al mig de la gespa, on que molt sovint els equips entrenen. També des d'aquí veig la salta de perxa, la salt d'alçada i com alguns grups d'atletes comencen a fer sèries. Ens acompanyen ara la Imma Ariete, que és coordinadora del Club d'Atletisme, i el Víctor Guerrero, que és atleta i també entrenador d'adolescents i nens d'aquí del club. Moltes gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres. Imma, des del Club Canaletes, com treballeu l'acompanyament emocional dels joves esportistes? Els entrenadors són una peça fonamental i després el valor de la proximitat que volem impregnar en el club. Ells creen uns canals directes amb els atletes, entrenadors i atletes, que són molt importants perquè el seu desenvolupament sigui molt més idoni i la pràctica de l'esport sigui molt més efectiva. Quins canvis heu observat en els nois que practiquen de forma regular l'esport? Heu observat que regulen millor les emocions, que no? Bé, nosaltres només els veiem en aquest entorn, però és cert que sí veiem una evolució en com afronten tant les sessions d'entrenament com les competicions. Quan al principi els veus més tímids, amb més vergonya, amb més nervis davant d'una competició, amb el pas del temps i de la pràctica de l'esport, de l'atletisme, els veus més distesos, més confiats, i llavors la resposta de nervi o de tensió que els hi pugui generar una competició o una sessió d'entrenament disminueix bastant. És a dir, que estàs parlant de que la importància d'estar pròxim, no? D'estar present i disponible per l'adolescent, i aquest entrenament, no? Un entrenament que imagino que forma part d'un camí de molts errors. Clar, aquí els entrenadors els hi donen molt de retorn individual. És a dir, quan tu tens un grup de nens saltant el fossar de llargada, per exemple, cada salt és un comentari. I aquest comentari individual és el que els fa créixer dintre de l'esport i els fa sentir-se segurs i còmodes en la seva relació amb l'entrenador. La seguretat que et pot transmetre una paraula en un moment donat doncs t'acompanya perquè el següent salt no sigui tan difícil. Que important és ser vist, no? Validat, i que a més tenir un retorn respectuós, no? Com l'entorn d'un club pot afavorir la gestió emocional? Bueno, creiem que l'esport en general és un fabulós banc de proves per la vida. Al final, aquí tenim un espai lúdic, menys rígid que la vida real, potser, o certs àmbits de la vida real, i quan aprenem a força d'assaig i error, fer-ho en un entorn senzill i fàcil, doncs precisament, ens repetim, però és més, ho integres més. Després, quan un dia tinguis una entrevista de feina, recordaràs que un dia et vas enfrontar a un salt de llargada i com no et va costar perquè ho vas aprendre d'una manera senzilla, és molt més aplicable. La pràctica per la vida, no? Totalment. És un lloc segur per practicar per la vida, i ells us ho fan saber d'alguna manera, els atletes us diuen, mira, m'he donat compte que he après a gestionar les coses d'una altra manera, potser no d'aquesta manera, però que, dius, ostres, de quan vaig començar a ara, que diferent
Ens agradaria moltíssim que s'obrissin tant. Depèn. Alguns t'ho diuen, uns altres no. Sí que els hi preguntem moltes vegades com van en els estudis. Ens sembla important que l'entorn estigui cuidat en aquest sentit, que les prioritats són unes i les han de guardar, les han de cuidar. I els hi facilitem potser les sessions d'entrenament o l'assistència en funció dels seus exàmens, per exemple, i això també els agrada bastant, perquè no han de decidir entre una cosa o una altra, poden fer-ho tot. Poden integrar en el seu dia a dia. Sí. I en el cas de les famílies, quin paper juguen en aquest procés d'acompanyament? Creiem que les famílies són molt importants. De fet, per nosaltres són una peça bastant clau. No deixem d'estar treballant amb nens i nenes joves que tenen una família darrere. Sembla que no, ells a vegades pensen que no els escolten i ens diuen digueu-los-hi vosaltres perquè a mi no m'ho escoltaran. Sí que t'escolten, el que passa que ho fan en silenci i potser ho traurà més endavant. Però sí que creiem que l'aprenentatge per repetició és molt important. Si veuen els pares amb una actitud de la mateixa manera, lúdica, tranquil·la, pausada, que genera confiança, en la que els animen a que tinguin aquest canal tan directe que volem establir entre atleta i entrenador. Ells se senten més segurs, per tant, la seva família és molt, molt, molt important. Que estigui alineada amb la filosofia del club ens ajuda moltíssim. Em consta que teniu algunes famílies, no?, que també mentre els nens entrenen, els pares a fora estan entrenant. També, són el millor mirall, entrena tota la família unida. Víctor, tu ets atleta i també ets entrenador de joves. Com has après tu a regular les emocions a l'hora d'enfrontar una cursa i una competició? Doncs mira, sobretot amb l'experiència amb els anys. No és una cosa que s'aprengui d'un dia per l'altre, sinó que és un procés i pot ser més llarg o més curt, depèn de la persona. Però sí que m'ha ajudat molt a mi a través dels anys anar competint, afrontar-me a nous reptes i veure que a poc els vas superant. Sobretot també parlar amb els entrenadors i explicar-li les teves emocions i què és el que sents. Una mica el que comentava la Imma, no?, d'aquesta proximitat de l'entrenador, conèixer també que tu hi ha reptes que ens costa superar i anar aprenent i practicant, no? És a dir, no hem de perdre l'esperança, hem de practicar i practicar fins que al final acaba sortint i després un se sent orgullós. I en el cas dels adolescents que tu entrenes, quan un es frustra, es disregula, com l'ajudeu a tornar a l'equilibri? Doncs mira, això sí que ja individualment amb cadascú, no tots funcionem de la mateixa manera i intentem individualitzar el que els diem o com els gestionem depèn l'atleta. Llavors, en l'entrenament sí que hi ha molts moments on hi ha frustracions, no t'acaba de sortir alguna cosa i portes potser bastant de temps entrenant per intentar que surti i de vegades és millor parar un moment, parlar amb l'entrenador, agafar aquest moment de calma i centrar també en altres coses, veure quins aspectes positius sí que hem millorat, perquè en tot aquest temps d'aprenentatge segur que has millorat moltes coses, que potser l'atleta no és tan conscient, en canvi l'entrenador sí que ho és. Llavors és acompanyar els atletes, fer-los entendre que no cal estar al 100% cada dia, no tothom està al 100% cada dia, i és molt important saber-se perdonar, de dir aquest dia no m'està sortint això, però no passa res, tinc totes aquestes altres coses que sí que m'estan sortint i que puc treballar més en això. O sigui, parar, pensar, agafar una mica de distància, també que cadascú gestionem l'estrès de la nostra manera i com a entrenador veig que detectes una mica les necessitats individuals i segurament apliqueu estratègies diferents, no?, amb cadascú. Sí, exacte. Sí que també és molt complicat per tu sol saber identificar-ho, han de ser ells qui t'hagin d'obrir i per tant crec que és molt important crear aquest espai de confiança i seguretat on l'atleta sigui capaç de poder expressar què és el que sent, què és el que nota, perquè nosaltres al final no ho podrem identificar si no ens ho diuen. Per tant, crear aquest espai de confiança de estic aquí, pel que faci falta, et puc entendre, et puc acompanyar. Des de la teva experiència, hi ha alguna tècnica específica o alguna acció concreta que feu just als moments abans d'una competició on hi ha molta pressió? Doncs mira, com a estratègia sí que nosaltres fem una rutina d'escalfament que l'apliquem aquí a la pista
escalfant i la reproduïm exactament igual a la competició. O sigui, d'aquesta manera també es senten confiats, saben que estan fent alguna que estan acostumats a fer, no és una cosa nova, no crea por i estan com en un entrenament. La idea és també que la competició no la vegin com una cosa dolenta, sinó la vegin com un pas, una manera de demostrar tot el que hem estat fent aquí o inclús un aprenentatge més, un entrenament més. Al final, després, com a estratègies concretes just abans de la competició, no et sabria dir una en concret perquè no n'hi ha cap recepta que sigui màgica i ens ho solucioni. Cada atleta li van bé unes coses, cada atleta també s'ha de conèixer ell mateix i saber quines pautes li van bé i quines no, i com a entrenador la nostra feina també una mica és identificar aquests atletes que potser necessiten més motivació d'una competició, quina gent s'estressa més i necessita que li rebaixem i ens centrem en altres coses. Que important és això que dius de l'autoconeixement, no? De primer poder parar, conèixer-te tu mateix per després trobar aquest camí. Tu què diries que has après dels adolescents entrenant-los? Doncs, pregunta difícil. T'ensenyen molt, també com soc jove encara, sí que puc identificar-me amb ells, això crec que és algo important. T'ensenyen també potser que dura és la vida, no? dels adolescents, com potser un examen que tu veus des de fora i dius no passa res, i per ells en aquell moment és la seva vida, ho és tot. Jo sí que crec que et dona aquest aprenentatge de dir potser no ens hem de prendre tot amb aquesta eufòria i amb tanta pressió. Jo crec que m'emporto això. Molt bé. De la nostra conversa jo m'emporto aquesta proximitat, el generar rutines, el que ens ajuden a anticipar situacions, no? El anar practicant, el sentir que tinc un repte al davant i que me'n puc en sortir, i aquest acompanyament, aquesta presència, aquesta disponibilitat, a l'entendre la diversitat, doncs us agraeixo molt aquesta conversa, que ha sigut molt enriquidora, i com d'important és aquesta gestió emocional, que aquest acompanyament al final és el nostre dia a dia, el fem entre tots possible. Jo només per acabar, ja sabeu que Escola Resilience Henka és un projecte, no? Que volem enfortir el benestar emocional dels joves i els adolescents i l'entorn, i ens agradaria que ens poguéssiu dir una paraula inspiradora que ens ajudi a seguir endavant, tots plegats. Jo et diria xarxa. Si els joves adolescents entenen que la xarxa és important, estaran més acompanyats. Famílies, entorn, professors, educadors, entrenadors i ells mateixos. Ells formen part d'aquesta xarxa. Jo, en el meu cas, et diria junts. Junts, crec que no estem sols, és molt important estar acompanyat i, sobretot, preguntar. Molt bé, doncs ens quedem amb això, la importància de generar xarxa entre la comunitat, la societat, la família, estar junts, saber que junts podem solventar els conflictes, que és molt millor compartir-los, que la vida està per aprendre i per seguir endavant, gaudir dels amics, de la salut i l'esport. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres. Hem canviat d'ubicació i ens trobem al costat de la pista, sentades amb una valla d'obstacles, i ens trobem amb la Marta Pardo, que és psiquiatra especialista en psiquiatria infantojuvenil de l'Hospital Sant Joan de Déu i presidenta de la Societat Catalana de Psiquiatria. Gràcies per ser aquí amb nosaltres, Marta. Moltes gràcies a vosaltres, és un plaer col·laborar amb aquest projecte Henka. Avui estem parlant d'autoregulació emocional. Hem parlat amb un entrenador, hem parlat amb els organitzadors del club, però primer de tot també volíem saber com és l'autoregulació emocional en l'adolescent. Què passa a l'adolescència i les emocions? És molt important aquesta pregunta, i doncs perquè justament l'autoregulació emocional i les estratègies de regulació emocional, que implica el que és identificar una emoció, poder-la regular bé d'intensitat i poder gestionar-la i conduir-la i poder-la expressar de forma adequada, doncs és tot un procés que justament durant l'adolescència passa per una etapa especialment delicada. Però per què? Doncs mira, justament l'adolescència és molt important, i jo crec que això és bàsic per les famílies, que tenim adolescents i ens hem d'afrontar aquests reptes. És tenir clar que l'adolescència és una etapa
en el que el cervell està preparant-se per la vida adulta. És a dir, com a éssers, no? Els éssers humans som els únics que tenim aquesta etapa, no passem directament de la infantesa a la vida adulta, sinó que passem per aquesta transició, no? Que el que fa és preparar-nos per a una vida independent, autònoma, poder-nos protegir, deixar de dependre, doncs, no? De les nostres famílies, no? I dels nostres pares que ens protegeixen. I això fa que també el cervell s'ha de preparar. I en aquesta preparació, justament, hi ha dues zones del cervell, especialment que s'estan preparant per això, que tenen molt a veure amb el que són les estratègies de regulació. Possiblement sí, ho podríem resumir així. Són com, sobretot, el que seria el sistema límbic, d'acord, que és on es gestionen les emocions, i alhora és també el nostre sistema d'alerta, no? Si ens estem preparant per la vida adulta i, per tant, ens hem de saber protegir, durant l'adolescència aquest sistema és com que té el sensor més fi, és com que estem més alertes a les amenaces i als perills, perquè ens hem de poder protegir, no? I això fa que justament hi hagi una sensibilització i una major reactivitat emocional. És el que veiem en els adolescents, no? Que diem, ostres, és que tenen les emocions a flor de pell, no? O és que són com una muntanya russa emocional, que un dia estan molt contents, no? Tot els hi afecta moltíssim. Doncs, bueno, això té la seva explicació, també, no? I té a veure amb aquest centre que tenim més sensibilitzat. Però alhora també se'ns afegeix una altra mica de complicació i repte, i és que tenim l'escorça prefrontal, que és la que justament s'encarrega de poder identificar aquestes emocions, reflexionar, és el que ens dona la capacitat de poder reflexionar, anticipar-nos a les conseqüències, no? I per tant ens ajuda a que davant d'aquestes emocions tinguem conductes ajustades, regulades, no? Sense córrer riscos i ben pensades. Aquesta escorça prefrontal també la tenim molt immadura a l'adolescència, amb la qual cosa és una mica de còctel, no? Complicat, i per això aquestes conductes a vegades que veiem en els nanos adolescents i que travessen aquesta etapa, però que és un moment evolutiu, sobretot de preparació, no? Per la vida adulta. O sigui, Marta, que no són les hormones, és el cervell que està construint-se i preparant-se. O sigui que quan un adolescent reacciona d'aquesta manera, no és que vagi en contra meu, és que a vegades la sensació dels pares és que ho fa expressament, això ja ho he dit 50 vegades. Exacte. Bueno, clar, com a famílies, com a pares o com a mares, home, realment el que nosaltres veiem són aquestes conductes, no? Però jo crec que és important, no? Com a famílies també entendre que totes aquestes conductes, al final la conducta és una expressió de les emocions, del que estan sentint o pensant en aquell moment, doncs que ens hi puguem situar una mica des de, estem en un moment especialment delicat, reactiu, i potser a vegades prendre aquesta distància, poder respirar i intentar sovint, recomanem no personalitzar, no? És a dir, moltes vegades aquests comportaments o reaccions que a vegades són tan desajustades, intentar no personalitzar-les, no tenen que veure amb la relació amb nosaltres, o potser sí, perquè estan més sensibles i potser els hi ha dolgut més algú que els hi hem dit, però que té que veure amb dir, doncs potser és que estem així, una miqueta sensibles, i poder com a pares poder prendre aquesta distància, ser conscients del moment una miqueta més susceptible, pot ajudar i no caure en prendre'ns-ho tot com a la valenta, i intentar sempre... Exacte, perquè si ells ja estan molt reactius i nosaltres ens hi apropem també, com molt reactius... Explotem. Exacte. No és fàcil, perquè això és el repte que tenim com a pares, Al final volem que els nostres fills s'autoregulin i encara no tenen totes les estratègies necessàries perquè encara s'estan desenvolupant, i potser nosaltres som els que els hem d'ajudar a corregular, i potser a vegades és d'aquesta corregulació i ajudar-los, i ells ja aniran anant cap a la seva autorregulació. En aquest procés d'autorregulació, avui que estem aquí al Canaletes, un centre d'atletisme, com l'esport ens pot ajudar en aquest procés? Home, jo crec que tot el que són l'esport i les activitats deportives són com un terreny d'oportunitats constant per poder entrenar el cos, però sobretot entrenar també en el que és la gestió emocional, perquè
són molt reptes, no? Són reptes que gestionar frustracions, gestionar inseguretats, no? És a dir, jo crec que realment a través de l'esport és molt enriquidor i podem treballar moltíssimes qüestions que tenen a veure amb tot el que és les emocions i gestionar, no? Situacions complicades o que ens costin, no? I el crucial de poder fer-ho ben acompanyats, perquè encara no tenen les eines, no? Llavors és molt important que els entorns, no? que acompanyen en totes aquestes activitats esportives puguin també ser conscients, no? d'aquests nanos en desenvolupament, encara que els adults que els acompanyen en això han de ser també, no? com guiar-los, no? En tot això i entendre tot aquest plegat, aquesta situació. Un entorn segur on practicar i poder-nos també equivocar. I parlaves com a claus d'acompanyament. A nivell d'acompanyament, des d'Escola Resilients Henka, utilitzem una mica la disciplina positiva amb les famílies. Ens podries explicar una mica quins són els pilars bàsics de la disciplina positiva? Sí, tant. Doncs la disciplina positiva, com bé sabeu, és una metodologia educativa. És una metodologia educativa que no és una nova moda, no? O una nova corrent, no? Que hagi sortit ara de fa 4 dies, no? Amb Instagram i amb influencers i aquestes coses. No? Que a vegades amb això d'educació positiva i tal, a vegades hi ha com alguns mites, no? La disciplina positiva pròpiament és ve i es fonamenta del que és la psicologia adleriana, no? D'Alfred Adler i del seu deixeble Rudolf Dreykus, que són de principis del segle XIX, vull dir que Déu-n'hi-do, no? Ve de lluny, i sobretot es basa en aquesta... Ells tenen la teoria de que els nens que s'estan desenvolupant, per trobar el seu equilibri, per tenir com salut mental, necessiten sobretot sostenir-se amb 2 pilars, que per ells són com si diguéssim la cama dreta i la cama esquerra. No? Per mantenir-nos en equilibri necessitem el sentit de pertinença, és a dir, els nanos necessiten sentir-se importants, ser vistos, reconeguts, però això no és tot. També necessiten sentir-se capaços, no? Parlant del sentit de contribució, del sentir-se útils, no? I ser capaços d'aportar i contribuir. No? I és a partir d'aquestes 2 necessitats que tenen els nanos que podem anar entenent com és la seva conducta. No? I la disciplina positiva, que després va ser fundada per 2 psicòlogues americanes, la Jane Nelson i la Lynn Lott, van generant a partir d'aquests principis adlerians tota una sèrie de criteris, no? Que és això, entendre el que hi ha darrere de la conducta, que són aquestes necessitats de pertinença i contribució, de que l'educació té a veure amb acompanyar en desenvolupar capacitats, que s'ha d'encoratjar, no? Creu més en l'encoratjar i animar que no en elogiar només. També es basa sobretot en el llarg plaç, en tenir present que acompanyem en un procés que és tot un camí, que a vegades ens quedem amb el repte, no? De la conducta aquella concreta, no? Que ens treu d'aquí sí, però que potser hem d'afrontar-la des d'ostres, quina és l'habilitat que he d'ensenyar, no? No és tant què he de fer perquè deixi de fer això o deixi de tenir aquesta conducta, sinó al llarg plaç té a veure amb quina oportunitat tinc perquè quina habilitat vull ensenyar perquè tingui, no? Aquest nen o aquest infant quan sigui adult. I un altre dels principis bàsics és aprendre dels errors i que els errors són oportunitats d'aprenentatge. Pertinença, contribuir i amb la regulació emocional, és a dir, quan el fill adolescent es disregula, en aquesta mirada futur i aquesta oportunitat d'aprenentatge que estem entenent que cada cosa que passa és una oportunitat. Quines estratègies poden adquirir els pares o desenvolupar segons la disciplina positiva i segons els especialistes davant d'aquestes situacions? Mira, a mi m'agrada molt una frase que és com un lema, no? Que quasi bé que és com primer connectar i després corregir, no? És a dir, sovint davant d'aquestes disregulacions, no? I que al final són conductes, no? Que ens generen un repte, no? Com a pares o mares, de dir, ostres, això que fa, no? Això, i a més sobretot ens preocupa, no? El que volem és, ai, si va fent això, què he de fer? I ens activa a nosaltres. Doncs primer connectar, i després ja corregirem, no? O sigui, connectar en qüestions de, no? Què està passant aquí? Què hi ha darrere aquesta conducta? Quina emoció pot haver-hi? Apropar-s'hi amb curiositat d'averiguar què és el que t'ha passat, no? I llavors a vegades no tant sortir del que fas, que has dit, sinó, ostres, veig que noto que
això et deu haver disgustat, estàs passant un mal moment, no? És a dir, bueno, no és com connectar des de l'emoció, això també ajuda, no?, a l'altre a poder com regular-se, no?, a poder com veure's, no?, que se'l té en compte, no?, que es connecta amb ell. Això ens ajuda també a regular, no?, tots els nostres centres d'activació de l'alerta, no?, al sentir com aquesta calma per després poder dir, ostres, doncs, quines coses diferents podem fer la propera vegada, no?, quina conducta diferent pots tenir i a passar el que seria la correcció, no? Jo crec que això, com a pares, és un bon lema, no? I a vegades doncs, hi ha una altra estratègia que és el temps fora positiu, és dir, escolta'm, donem-nos un temps, no? Aquesta situació se'ns està complicant, ens estem, no?, fent sentir malament, tindrem, no?, doncs parem i ens donem una estona, no? Que important és el llenguatge, no? Perquè quan veiem la conducta veig que et sents així i el que parlar en plural com si fem un equip per solventar Exacte. el que se'ns planteja. Totalment, això és fonamental, no, Esther? És com, sobretot la disciplina positiva està basada en l'enfoc en solucions. No creu tant en el càstig, no?, o els premis, no? És a dir, l'enfoc en solucions és tu i jo tenim aquest problema i som un equip, no? Tenim aquest problema, cada matí ens discutim perquè et llevo, et torno a llevar, no? T'ho dic 3 vegades i acabem a crits. I tenim aquest problema i els dos anem a veure què hi podem fer, no? Davant d'això és molt diferent que enfocar-ho des de, doncs, mira, jo et cridaré i si no et lleves a la primera et trauré el telèfon mòbil, no? És com, bueno, aquí ja sona més com a... No? Equip. Exacte, és molt diferent el I plantejament. et capacita, no? Capacites a l'adolescent per... Totalment. Tu tens eines per sortir-te'n. Totalment, empodera, no? És a dir, és important, per sentir pertinença i contribució necessitem sentir-nos reconeguts, però també influents, també tenim... Influencers. No? Exacte, en el bon les sentit de la solucions. paraula, no? Tenim poder, és empoderar, no? És capacitar, el sentir... Escolta, jo veig que tu tens capacitat de poder resoldre això i entre els dos, bueno, confio també en els teus criteris i anem a trobar una solució, no? I com a pare, imagina't, això, la teoria està molt bé, Sí. però hi ha moments que un no pot més. Una clau per dir, perquè no empitjorin les coses. Què haig de fer perquè no empitjorin les coses? Bueno, jo crec que a vegades ens hem de donar com vacances de mare o de pare, no? De dir, mira, avui no entraré. Jo crec que no, parlem molt i els hi estem demanant autorregulació emocional i hi ha una eina que és fonamental, que és l'autoconsciència, no? Emocional, saber identificar com estic. Bueno, doncs potser com a mares o pares també necessitem dir, a veure, avui com estic jo? Com vaig de paciència? Com he tingut el dia, no? Perquè potser si jo ja arribo molt activat, doncs ens hem de poder relaxar, no? I potser... Bueno, les famílies estem tots, no?, molt implicats en la criança, els temps canvien, però alhora també molt exigits, no?, ens podem sentir. I jo crec que, bueno, també com poder dir, bueno, a poc, això és un camí llarg, és un efecte a llarg plaç, tenim un munt d'oportunitats en el dia a dia per poder educar i que hi ha una cosa que és molt important i és que els infants i els adolescents, no?, tots aprenem sobretot amb la imitació. Més que el que diem és el que fem, no? I, bueno, doncs si ja ens veuen fer coses adequades, no?, i que estan bé, doncs, bueno, ja això ja és tot un aprenentatge, no?, que els hi donem, que a vegades també estem com patint, intentant com donar respostes a tot, bueno, doncs també saber-nos escoltar, no?, saber com estem i ajustar expectatives. I potser demanar ajuda també quan la necessitem, no? Perquè també som persones, els adults són persones que ens passen coses i potser hi ha moments que necessitem ajut també. Totalment, jo crec que és molt important que, i sovint és el primer que preguntem a les consultes, no? Quan ens venen, no, a portar un infant o un adolescent que està patint, el primer que hem de preguntar és com esteu vosaltres, preguntar als familiars, no? També com ho porten, com ho estan visquent, perquè al final són els seus acompanyants, correguladors, no?, també, i per tant hem de tenir molt en compte també com estan les famílies, no? I és important, i si hem de consultar i hem d'ajudar a través de la família, doncs fer-ho així. Marta, ara que parles de consultes, com sabem quan un adolescent aquesta disregulació emocional forma part d'aquesta etapa o quan és un problema de salut mental que cal un especialista? Bueno, això és molt important, no? Perquè és veritat que no tot, a vegades hi ha conductes o reaccions o moments
en què l'adolescent pot estar tenint una disregulació més enllà de pròpia d'un adolescent. Jo crec que aquí la clau és la intensitat i la freqüència. És a dir, això que aquests moments en què realment hi ha tant desbordament emocional i el que passa molt sovint, o veiem que realment té un impacte en el dia a dia d'aquest adolescent que li està costant també afrontar altres situacions, és el moment de demanar una consulta. Jo crec que està bé tenir un marc del que és evolutiu i adaptatiu i normal, però sí, mai dubtar de si realment hi ha una intensitat o una interferència que és greu, poder consultar sempre. Avui hem compartit una estona en què hem après l'importància del sentiment de pertinença, de contribuir, de com aprenem junts en la búsqueda de solucions des de l'Escola Resilients Henka, que és un projecte de transformació i d'enfortir el benestar emocional dels adolescents. Només per acabar, una paraula inspiradora que ens ajudi a continuar com a comunitat i com a societat. Doncs per mi seria connexió. La connexió. La connexió entre tots, entre un mateix... Home, jo crec que entre tots, és molt important. En els temps que corren, avui en dia, la connexió des d'aquest veure'ns, escoltar-nos de veritat, la connexió de veritat, de dir, escolta'm, sí que sé on estàs, sé el que et passa, el poder com almenys tenir aquesta actitud, jo crec que és molt important i molt necessari avui en dia. Moltes gràcies, Marta, psiquiatra de l'Hospital Sant Joan de Déu i presidenta de la Societat Catalana de Psiquiatria. Gràcies per aquests consells i per donar-nos eines per seguir endavant enfortint el benestar emocional dels adolescents. Moltíssimes gràcies a vosaltres, encantada. Doncs fins aquí el capítol on hem après eines per acompanyar els adolescents en la regulació emocional, la importància del sentiment de pertinença, el sentir que tots aportem, tots som vàlids i som diferents. Com educadors, l'esport, entrenadors i pares són els elements claus perquè aquest cervell que està en construcció creixi d'una forma autònoma i ser adults amb les eines necessàries per afrontar la vida d'una manera saludable. Des d'aquí, des del Centre Municipal Marbella del Club Canaletes, us diem adeu i ens retrobem en el pròxim episodi. Henka, el podcast. Una iniciativa de l'Hospital Sant Joan de Déu Barcelona amb la col·laboració de la Zeta Zurich Foundation. Step to the rhythm, slide to the beat. Oh yeah, feel that funk, it's a party on the street. Bassline thumping, clap your hands, everybody move your feet.